especialment agrair a l'Aldesa, senyor Lourdes Prims, a la regidora d'Esports, senyora Marilus Muñoz, i a la Federació Catalana de Ciclisme, senyora Carme Mas. De Vallromanes de sempre, poblet petit, és un orgull que els que ens agrada aquesta activitat que combina esport, natura, puguem presentar aquesta exposició 20 anys de la primera estació de mountain bike de tot l'estat. Ara ja entrarem una miqueta doncs, a presentar les quatre persones que van idear aquest projecte, que van engendrar aquest projecte, del qual avui commemorem el 20è aniversari. Ells són el Joan Gomis, el Marcos Morales, el Valentí Gomis i el Carlos Xil. I teníem una vinculació, tots nosaltres, amb la població de Vallromana. Una vinculació que només crec que ve donada perquè hem descobert en aquest poble els petits grans secrets de la vida. La primera cursa que es va fer aquí a Vallromanes, d'això fa ja 20 anys, va ser el primer superprestigi. A tota la gent de Vallromanes, la veritat és que es va portar tothom molt bé a Vallromanes, sempre han dit tot el suport. Primer de tot, estem els quatre molt agraïts al Trinxacadenes, sobretot perquè heu agafat un testimoni que nosaltres vam plantar una llavor allà l'any 91 i crec que vosaltres ho heu millorat i crec que han de ser agraïments per part del poble i sobretot per part nostra.